Les entitats municipals, com són els ajuntaments i els consells comarcals, no han quedat immunes en aquesta pandèmia i també a la guerra, i per tant en aquest augment de preus desorbitats de subministres i carburants, i precisament per aquest motiu des de Junts per Catalunya estem presentant mocions als nostres territoris amb l'objectiu de poder fer que els ajuntaments comptin amb els requisits necessaris i amb els fons econòmics suficients per poder assumir aquestes despeses que suposen aquest augment dels subministres, com dèiem. I, per tant, presentem aquesta moció al proper plenari municipal del mes de desembre, desitjant doncs, que tingui el suport i el recolzament de tots els regidors de l'Ajuntament de Palamós i Sant Joan. Aquesta despesa és especialment rellevant en casos com Palamós i Sant Joan. En el cas nostre s'ha duplicat el pressupost que hi havia previst per aquestes partides concretes.